Bona tarda. Bona tarda a totes. Sempre és un plaer cada any que arriba els Joves Creadores, perquè des de la BON intentem impulsar iniciatives, però quan es constata que el que estem fent, que té a veure amb potenciar el talent femení, que sabem que hi és, però si no es potencia, es precipita, s'estimula, es suporta, a vegades no surt a la llum. I amb aquest premi cada any ens n'adonem que val la pena fer-ho i ho seguirem fent, i gràcies a l'Ajuntament pel suport i per la confiança. Dit això, voldria agrair especialment a l'Adriana per la seva presentació, perquè a més l'Adriana ha presentat el Premi Joves Creadores, així com ens agrada fer les coses a la BON, que és l'Adriana necessitava un espai per un assaig, va venir, va fer l'assaig i vam dir, Adriana, presentaries els Joves Creadores? I gràcies, Adriana, perquè avui hem tingut la sort que ho pogués fer. Vull donar les gràcies també a les nostres delicioses i impecables intèrprets, la Marta i la Patri, que sempre ens donen la possibilitat de fer accessible el que fem i ho fan accessible a tota la comunitat de persones sordes, que per nosaltres és important. I un cop fet aquests agraïments, agrair evidentment a les ponents, a les companyes de taula, a la Raquel, a la Sumaia i a la Carme, però abans de començar jo volia fer una petita prèvia que ara quan escoltava el premi i una mica la resolució i llegint els projectes que ens van arribar, quan vam elaborar els continguts i vam decidir, perquè en realitat moltes vegades els temes dels Joves Creadores neixen d'aquest lloc, com d'aquest espai propi de, per exemple, a la BON arribem sovint durant moltes setmanes i molts dies dient és que he tingut una història amb la meva mare que no hi ha manera, que no sé què, i quan més d'una està amb el tema diem, aquí hi ha alguna cosa, comencem a detectar, aquí potser hi ha alguna cosa, o els desitjos en el seu moment, les amigues, i les nostres mares van néixer una mica d'un moment d'aquests, que estàvem totes unes quantes i vam dir, és que quin tamasso, la relació amb les nostres mares, quin tamasso, les mares, quin tamasso, les maternitats. Però a l'hora d'escollir el tema vam dir, les nostres mares, portem-ho sempre les nostres, o sigui, no tenim ganes de parlar en aquest moment contemporani de la gran batalla pels relats, quin és el relat guanyador que al final esgota des de la BON i crec que des de molts espais feministes dels que elles són còmplices. Tenim ganes de parlar d'aquest espai nostre, que és un espai d'aquests relats que anem fent i que al final possibiliten narratives que si no es fan des d'aquest lloc, des d'aquest espai propi, sovint a vegades són visibilitzades però no amb la complexitat que les caracteritza. En el cas de les nostres mares, per què us explico tot això? Perquè quan amb la Míriam, amb la Rosa, amb les companyes de la BON, estàvem donant-li voltes a quina temàtica, quines preguntes, com prepararíem la taula, com enfocàvem el premi. Per nosaltres era molt important, sabent que entràvem en un territori complex, perquè us deia que ve d'aquesta convivència de dir, la relació amb la mare i tal, vam dir, per nosaltres ens ve de gust enfocar-ho, sabent que hi ha llums i ombres, tenim ganes de parlar d'experiències alegres, fructíferes, potents, fèrtils, de com ens estem relacionant amb les nostres mares o com a filles, etc. Tot i això, per què ho dic? Perquè la majoria de les propostes que ens han arribat tenen a veure molt amb aquest espai de conflictivitat, amb un espai i amb una vivència té més a veure amb les ombres del que és aquesta relació mare-filla. I ens preguntàvem abans, dèiem, ostres, i això és una pregunta que llanço a l'aire i que crec que la podrem conversar durant la taula rodona, perquè no només ens ha passat amb els Joves Creadores i amb les nostres mares, però sí especialment, jo crec que és important
que ens ho plantegem totes com a creadores, com a feministes, com a dones que volem imaginar estar al món d'una altra manera. Què ens passa? Que tenim aquesta tentació pel relat que va més cap a l'experiència més conflictuada. Què està passant? No serà que tenim la sensació que allò que serà autoritzat és, no? O sigui, que allà on estem autoritzades el moment de representar és sobretot quan estem disposades a parlar de les nostres misèries, dolors, violències, espais de més conflicte. Llenço això, jo no tinc la resposta, la podem reflexionar conjuntament, però a més, en aquesta línia us proposo que comencem d'una altra manera. Aquesta tarda li deia abans a la Carme Puche que per què no? Si la cosa va a despatriarcalitzar, doncs despatriarcalitzem la forma de fer taules rodones, perquè si no al final també quedem totes com superrígides, amb la sensació que hem de dir frases brillants, que el logos sempre estarà per sobre del creuament del sentir, el pensar. I per què dic això? Perquè un punt de referència per mi, i que m'anirà molt bé per presentar la Carme, d'aquesta relació mares-filles o aquesta vivència de la relació amb la mare des d'un espai fèrtil, és això que escoltarem ara. Andrea, sisplau. I jo crec que això ens deixarà així com un bon rotllo i comencem. Todas las madres del mundo esconden su vientre, tiemblan. Todas las madres del mundo esconden su vientre, tiemblan y quisieran retirarse a Virginias ciegas y al origen solitario y al pasado sin herencia, pálida y sobrecogida, la virginidad se queda. El mar tiene sed y tiene sed de ser agua la tierra, y el mar tiene sed y tiene sed de ser agua la tierra. Ara comencem d'una altra manera. Carme Puche. Hola, estic enjugada, sí, que bonic. Estimada Carme Puche, el seu proper projecte es diu Totes les mares del món, Totes les madres del mundo. Escoltàvem, ja ho sabeu, totes, m'imagino, Sílvia Pérez Cruz. Per què començàvem amb la Sílvia? Doncs d'una banda perquè ens donava un peu meravellós a presentar la Carme, també perquè penso que la Sílvia té un relat públic sovint d'un vincle fèrtil amb la seva mare, i perquè aquesta cançó parla de coses que segurament avui parlarem. Carme Puche, directora, guionista i vicepresidenta de Dones Visuals. Ho també faré així una mica al paripé, vale? Que ho busquin a Google. Bueno, està en desenvolupament del seu segon documental, Totes les mares del món, sobre llinatges femenins i herències emocionals. Enguany ha presentat el film Minxara, seleccionat pel projecte Simfonies de Ciutat i produït pel Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, on convida els seus fills a jugar i a fer una pel·lícula plegades. La Carme ens diu Minxara com aquell planeta on la vida ha de ser possible. Durant molt de temps ho he vist tot molt fosc, com si l'obturador de la càmera s'hagués encallat i no em pogués donar cap imatge. Però tot és fosc fins que encenem la primera llum i després, a poc, tot es torna més fàcil. Els tinc els dos al davant, agafen les càmeres i juguen. Aquesta és una veu en off de la Carme, a Minxara, que també ens diu sento que lluito contra el vostre temps si reclamo el meu. Benvinguda, Carme. Gràcies per estar aquí. Moltes gràcies. Encantada d'estar aquí, en realitat.
Que bé. I segueixo amb la Raquel Márquez, així com amb la Carme ha fet aquesta presentació així, doncs amb tu també. La Raquel, veïna de Drac Màgic, que ens trobem sovint pel barri, que és una meravella sempre com a interlocutora. I més la Raquel, a part de ser realitzadora, documental, docent i formadora, especialitzada en pedagogia de la imatge i educació cinematogràfica des d'una perspectiva feminista, forma part de l'equip de projectes educatius de la cooperativa Drac Màgic. Drac Màgic són germanes, companyes de viatge de la Bon, són part de l'estructura medular de la Bon. Raquel, la teva darrera pel·lícula, Tiempos de Deseo, que parla del desig de ser mare, sense parella i lesbiana. O sigui, aquí has tocat un tema no massa treballat i no massa visibilitzat. I actualment estàs desenvolupant el film Una capbussada en aigua freda, en què tu mateixa i la teva mare us interrogueu sobre les idees d'amor i família a partir de les herències familiars femenines. O sigui que avui també en parlarem. Parlant de Tiempos de Deseo, es una película, això ens ho dius tu, Raquel, que surge de una etapa vital que es mi llegada a los 40, en la que muchas mujeres de mi entorno cercano comienzan a ser madres, a organizar sus vidas para poder realizar ese deseo de ser madres. Un deseo que de alguna manera está asociado a un cambio de etapa, al paso a la vida adulta, al fin de la juventud y, en definitiva, un cambio de identidad que tiene que ver con dejar de ser apenas hijas y pasar a ser madres. Yo he querido acercarme a ese momento de transformación vital desde mi mirada, la de alguien que no quiere ser madre. Gràcies, Raquel. Que bé que estiguis aquí. La Sumaya Hidalgo. Sumaya. Hola. La Sumaya és traductora, alumna del Laboratori Feminista de Creació Documental i artista audiovisual en residència a la Bon. Us dèiem abans que avui teníem ganes que fos una taula on hi hagués un vincle que tingués a veure amb aquest espai propi que és la Bon. I la Sumaya, amb la Berta Vicente, fotògrafa i realitzadora, dirigeix i protagonitza el documental El vol de la cigonya, un projecte desenvolupat durant el Laboratori Feminista de Creació Documental de la Bon, el 2022, actualment en fase de muntatge, i vol plasmar els conflictes que viuen les dones musulmanes que emigren i, sobretot, quins són aquells amb els que es troben les seves filles catalanes que, com la Sumaya, senten la necessitat de trobar la seva pròpia identitat. Una pel·lícula al voltant de les llums i les ombres de la relació entre la Sumaya i la Malika, la seva mare. Ens diu la Sumaya, les normes a seguir per una dona musulmana han estat sempre motiu de ruptura familiar. Interessant. A més, crec que ja se sap, no?, que has guanyat. Va, digue-ho tu. O que ho digui la Carme. Seleccionada al programa d'Acció Viver de Dones Visuals. Moltes felicitats. Enhorabona, Sumaya. I excuso a l'Andrea Ros, i l'excuso explicant per què no ha pogut venir. L'Andrea, que crec que s'ha de fer polític, això, ho hem de fer visible. L'Andrea no està aquí, estaria aquí, hi hauria una cadira, hi hauria l'Andrea, perquè li ha fallat el canguratge, i això que podria semblar com de dir, ostres, et falla la cangur i no vens, i bueno, a vegades això suposa és una cosa que moltes la vivim, però a més, en el seu cas ha estat un tema que s'ha com desestructurat la situació com per no poder venir. O sigui, ha estat una situació així que realment no ha pogut resoldre. Comencem. Amb tota aquesta prèvia, com queda reflectida la relació amb les nostres mares en la creació? Cada una de vosaltres, amb cada una de les vostres peces, si us sembla. Comencem per aquí, després ja per on vulgueu. Qui comença? No, era per no fer-ho. La Carme, vinga, Carme. També l'excusa. Jo en aquests moments, clar, com la Marta ha dit, estic fent un documental amb la meva mare, que està aquí, i dic que l'estic fent amb ella perquè no l'estic fent sobre ella, sinó que l'estic fent amb ella perquè realment l'estem
realitzant plegades encara que la que agafi la càmera sigui jo. No? Clar, quina era la pregunta, perdona? He fet dues, he fet una mica de trampa, perquè he obert amb el què ens passa amb la tentació dels relats així de la misèria, però ara també com queda reflectida la relació amb les nostres mares en la creació. Bueno, el de la misèria a mi em sembla molt interessant perquè jo que tinc algunes altres peces en què també parlo de la meva relació amb la mare o amb la maternitat, no? Per exemple, la primera era Les plomes, i era molt més fosca i en realitat em va costar molt trobar la llum en aquella, per dir-ho d'alguna manera. I és com, després Minshara era una peça on no era sobre la meva mare, era sobre jo com a mare, però sí que per mi va ser molt important per integrar la creació, la maternitat i la meva relació amb la ciutat, que no deixa de ser la meva relació amb la meva vida externa, no? Per dir-ho d'alguna manera. O sigui que crec que a mesura crec que com més cine fem i més imatges creem, més llum trobarem. Aquesta és com la meva... no? El que a mi no sé, m'ha generat tota aquesta relació amb el cinema. I després, per respecte a la meva mare, ho estem construint. No? Vull dir que estem ara construint quin és aquest... Com és per mi... Per mi és meravellós mirar a la meva mare i a la meva àvia a través de la càmera, perquè sempre veus coses molt diferents de quan les mires en directe, no? Per dir-ho d'alguna manera, que transformar-les en personatges té alguna cosa... no? Les fa... no sé com dir-ho, les emmarca, però com tu vols, no sé, d'alguna manera romàntica, per una banda, i per altra banda també és un viatge en què descobreixes moltes coses de tu i d'ella, no? A la mateixa vegada, perquè... Com això que diuen dels experiments, que tu no pots observar res del món sense intercedir, només que obris una llum, aquell animal o aquell microorganisme ja està reaccionant diferent, doncs jo crec que ens passa una mica amb el cinema. I llavors en aquesta relació de la càmera amb la meva mare i la meva àvia i jo mateixa veig primer com creix ella, mama, és que parlo de tu, està aquí... Això ens passa tot el rato, clar, perquè estem fent la pena. No te'n vagis. No, però és veritat, jo la veig que ha canviat molt des del primer dia de rodatge fins ara, que ja era fa 2 anys que vam començar a rodar i a filmar coses. Ha canviat molt davant de la càmera i ha canviat molt el fet, i no sé si passa en tots els nostres projectes. Al nostre projecte sí que hi ha un diàleg molt important entre nosaltres perquè tenim 2 maneres molt diferents de veure què hem de recuperar de la història familiar i aquest és com si diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, el nostre conflicte. El fet que la meva mare hi ha una sèrie de coses que no va tenir mai cap necessitat de saber i jo tinc la necessitat de saber-les i aquest és on ens trobem o no trobem, per dir-ho d'alguna manera, i per tant aquí és on s'articula una mica el nostre diàleg. No sé si els vostres projectes també tenen a veure amb la descoberta de la història o no, però aquí jo el que trobo una vegada més és que filmar apropa i posa llum. I per mi ha sigut molt interessant descobrir com es recorden amb molt més detalls les coses alegres que les coses tristes de la història d'una família. I això és una cosa que m'ensenya la meva mare, per exemple, gràcies a filmar-la i a buscar aquesta història familiar. Superinteressant el que dius, Carme, perquè obre la possibilitat que podem anar drenant d'alguna manera aquestes vivències i ho podem fer a través de la creació audiovisual i cinematogràfica. Per vosaltres l'experiència va cap aquí, va cap a altres llocs? És possible aquest drenatge? Com ho esteu vivint? Jo crec que el tema aquest de les ombres en el fons és com un regal que se'ns dona per poder deconstruir tota aquesta història que hem heredat d'alguna manera. Llavors jo tinc, per exemple, una història, un bagatge, una educació, uns valors i moltes coses més que ma mare ha portat darrere d'ella. I jo tinc la possibilitat, mitjançant la creació, de no només fer-ho com una teràpia, sinó també de construir-ho i transformar-ho, romantitzar-ho d'alguna manera
i fer com crear jo la història que... O sigui, no totes... Vull dir, potser la meva mare no està aquí, m'encantaria que estigués aquí, però no pot ser. I també és una història mare-filla complexa, igual que la seva. No és pitjor ni millor. Però també fa això com que a mi el fet de fer aquesta pel·lícula ha sigut com... Hi havia moltes coses que deia ho has d'acceptar, això serà així tota la vida, no sé què, tal, pa, bla. Però de sobte dic, igual jo puc romantitzar la meva història i, és que no sé si m'estic explicant. Perfectament. Sí, m'estic explicant o no? La qüestió és que tu, quan tu neixes, tens tota una sèrie. O sigui, ja comences que si herides d'infància, que si no sé què, tititatata, la niña herida, que ara s'està parlant molt. Llavors, tu tens tot això i tu estàs heredant un munt de coses que dius, tinc la possibilitat de mitjançant l'audiovisual. Jo li dic a ma mare em diu, per què estàs fent això? Sí, per què estàs fent això? És necessari? I jo dic, jo tinc aquesta possibilitat, una eina, un vehicle de transformar tota aquesta història, d'acceptar-la, pair-la i fer que sigui meravellosa dins meu. Però per fer-ho haig de vomitar i de construir i treure totes les ombres i totes aquestes misèries de les que parlaves tu abans. Molt bé, doncs estaríem davant d'una possibilitat de la pràctica audiovisual com a alquimista, no? Gairebé? Totalment. Val, doncs anem bé. I la Raquel? A veure, jo potser ara començaré parlant sobretot de Tempos de Deseo, que és una pel·lícula que ja està feta i acabada, no? Que és del 2020. I en aquesta pel·lícula jo com en aquest vincle de filmar una amiga que estava a l'espera, que estava en un procés d'embaràs, no? Construint el món per poder realitzar aquest desig de ser mare, jo crec que per primera vegada m'he fet la pregunta de per què jo no vull ser mare. No? Com que és una certesa que sempre he tingut, un desig que sempre he tingut, i crec que només en el procés de realització de la pel·lícula m'he interrogat sobre el per què. No? I a l'hora d'interrogar-me sobre el per què, en veritat m'he trobat amb un buit, o sigui, no sabia contestar aquesta pregunta, com suposo que no, com li passa a la majoria de les amigues quan els pregunto per què vols ser mare. També les respostes són búsquedes, no són elaboracions tan racionals o tan argumentades. I aleshores en aquest procés de preguntar-me per què no vull ser mare, he acabat en la relació amb la meva mare, però per acabar en la relació amb la meva mare, en veritat he fet un viatge per moltes mares simbòliques, que és aquí aprofito per reivindicar tota la genealogia de feministes que ens permeten com entendre'ns i mirar-nos. I aleshores en aquest procés, que ha sigut un procés de llegir, de mirar pel·lícules, d'investigar, sobretot, a mi m'ha servit molt el llibre d'Adrienne Rich, Nacer de mujer, la maternitat com a institució, que és com, per mi allà està tot. He llegit moltes altres, però aquest llibre ha sigut així molt, no sé, molt un diàleg per mi. I aleshores, clar, he arribat en aquesta relació amb la meva mare i gràcies a totes les paraules, pensaments i reflexions de totes aquestes feministes que ho han pensat abans que jo, clar, m'he trobat amb això de que, ara vaig a un extrem, que és com aquest concepte de matrofòbia, que és aquesta por a identificar-te amb la teva mare. O sigui, la meva mare fins a aquell moment no era un model, no era la dona que ho volia ser. I aleshores hi havia un buit de referent, de model, perquè jo i la meva mare no reconeixia les lluites que jo necessitava com per ser la dona que jo vull ser en el món. I aleshores hi ha tota una articulació de pensament i d'elaboració d'una veu en off en la pel·lícula que justament va d'això, en què parlo de la madre heredada. I per mi ha sigut un exercici de trobar-me amb la meva història,
perquè he sortit de casa, la dona que sóc, la relació que tinc amb la família, i sobretot també ha sigut un gest com fort alhora, no tant en aquest moment no de filmar amb la meva mare, però clar, de la meva mare veure aquesta pel·lícula. No? I crec que fruit d'això ara puc estar fent una pel·lícula amb ella en què pensem juntes sobre les herències familiars i el que l'ha fet ser la dona que és, amb les seves opcions, i jo la dona que sóc amb les meves. Així, molt interessant, Raquel, perquè en realitat posa sobre la taula una de les coses que quan convocàvem el premi dèiem, no? Que algunes podem no ser mares, altres sí, però totes són filles. I totes són filles, i en la teva experiència obre aquesta, diguem que aquesta força, aquesta cinètica de la que parlem, entenent-la com aquesta força motriu que té un efecte cap a una altra direcció, que en aquest cas és tu com a filla cap a la teva mare, no? O tu com a mare cap a la teva filla o fill. Interessant que ho plantegis, perquè una de les coses que també volíem reflexionar avui juntes, no? Era què passa amb aquestes representacions a l'audiovisual. Vosaltres esteu parlant de representacions que són bastant insòlites, no? Crec, encara, malauradament, i com quan vosaltres, cada una com a creadora, us heu aproximat a aquesta relació o amb les vostres mares o com a mares amb les filles, no? Sigui quin sigui el cas, com això com ha contagiat el procés creatiu o com us ha contagiat com a creadores o què us ha portat, no? La Carme començava a anunciar coses, totes no, Sumaia, tu també, però alguna cosa en concret que faci molt evident el que apuntava la Raquel també, no? Que és important una narrativa cinematogràfica i audiovisual feta des de les dones i feta des de les experiències pròpies i fetes des dels feminismes. No? Jo, abans de contestar la pregunta, només volia dir que de la pel·li de la Raquel hi ha una cosa que per mi que és fascinant, ja sé que és la base de la pel·li, però que és molt fascinant, que és que ella està fent totes aquestes reflexions i prenent aquesta decisió conscient, però d'alguna manera, o fent conscient el perquè de la decisió, mentre està enregistrant un procés de la seva amiga en què veiem la maternitat en aquest moment inicial, en aquest moment tan... A més, que per mi va ser emocionant, aquest acompanyament femení, aquest acompanyar-se les unes a les altres, que és una cosa que jo no havia viscut. I això ho canvia tot, és a dir, el fet de ser capaç de mirar la maternitat en el seu estat més pur, per dir-ho d'alguna manera, i alhora fer aquestes reflexions. I per mi això és un canvi brutal, del que dèiem dels referents. Aquí no va ni de la buidor, ni del no ser, ni del no desig, sinó que va d'una cosa completament diferent. I per mi és un referent aquesta pel·li en el sentit de hola, què tal? Ets el meu referent. No, però és veritat, perquè, ostres, no hi és... Això és una declaració d'amor, ara. Sí, espera, que després veig jo i també te'n faré una altra, Raquel. Vull dir... I li vols fer ara? Sí, va, te'l faig ara. Fem-la tot. Ara ens declararem, farem una declaració pública d'amor que té a veure amb això que deia la Carme és important, però sí que, mira, públicament diré que una mica la Carme i la Raquel són gairebé madrines del meu fill. Jo soc una mare tardana que li vaig donar 1000 voltes a si ho soc, no ho soc, per què, i la mare, la relació i tal. Gairebé faig un doctorat, gairebé no ho soc, gairebé m'hi deixo la vida amb 0. Al final vaig decidir 0 i 2 de les que em vau motivar. D'una banda, la Raquel, la teva pel·lícula, em va portar a dir, jo vull ser una mare sola lesbiana també, però perquè, a més, en la teva reflexió del no, vaig dir, ostres, tinc clar que no vull ser-ho? No. Doncs aquest dubte ja és un sí, no? Per tant, declaració d'amor, i et faig madrina ara mateix d'en Blau, i o sigui que hi ha alguna cosa precipitat, l'importància dels referents, en aquest cas per mi també, i en el cas de la Carme perquè ara m'estic posant en joc, vull dir que m'estic desplaçant de moderadora i em poso en joc perquè crec que també està bé,
però amb la Carme en ple confinament crec que era, no? Vam fer un conversatori, el nostre primer Instagram Live, que va néixer un duet escènic Epi Blas, perquè era com totes dues estàvem allà com ho farem, i recordo, la Carme era mare evidentment en aquell moment ja, jo no, també m'ho estava plantejant, i moltes de les reflexions, jo parlava des del com maternar no sent mare, no? I moltes de les reflexions que van sortir en la conversa amb la Carme a mi em van empènyer cap al sí. Podria haver sigut un altre resultat. Feta la declaració d'amor, seguim. Bueno, lo de la pregunta, diguéssim, oficial que hi havia a la taula, a mi em porta a pensar molt, doncs, com, sobretot en Minshara, no? Que Minshara és una pel·li que jo vaig construir a partir de veure les gravacions que havien fet els meus fills. Ells tenen 2 camaretes digitals a casa, així d'aquestes antigues, i bueno, allò que va netegem-les d'això i les veig. I evidentment és sorprenent doncs, com agafen la càmera, com juguen, com tot el seu llenguatge cinematogràfic, no? És a dir, podries escriure llibres sobre com graven els nens i com s'acosten a la cinematografia, però a mi el que em va corprendre va ser veure'm com a mare. Algú m'havia gravat i com a mare, és a dir, en aquelles imatges jo era una mare, i que s'allunyava, i de cop i volta s'allunyava molt de la imatge que jo tenia de mi com a mare també. I diguéssim que aquí per mi va començar Minshara, d'alguna manera, que era, ostres, aquesta sóc jo, i començar-me a adonar que els meus fills estaven gravant, jugant, sense cap mena de complexa, i que jo estava com tancada, que havia deixat de fer coses, que me'n vaig recordar que sempre havia anat a fer moltíssimes fotografies i ho havia deixat de fer. I llavors em van trencar 2 creences, els meus fills. Una, que és que jo pensava que ho tenia tot controlat. I llavors veure aquelles imatges i vaig dir, hosti, no? Quin desastre! Era com una cara de cansada que no m'havia vist en la vida. Clar, tu no et fas fotos quan estàs supercansada, no? I ells t'estan allà gravant. Allò em va deixar com, uau, estic supercansada. I per altra banda, jo pensava que era una mare molt grunyona, que m'enfadava molt i que tenia mal geni, em sentia molt culpable per cridar, no? I clar, després de veure totes aquelles gravacions vaig dir, ostres, però mira quina paciència que tens, tu. Però no està mal, saps? Escolta, sí que hi ha uns crits de tant en tant, no? I a veure, tothom fa el que pot, però bueno, Déu-n'hi-do, saps? A vegades pensava, mira aquí com li estic explicant, tu. Tan tranquil·la, saps? I ell cridant allà i jo, doncs no passa res, no sé què, tal. És a dir, va ser meravellós, o sigui, de veritat, us recomano a totes les mares que es deixin que els seus fills i les filles els gravin perquè és fantàstic. I llavors, clar, arrel d'aquest joc que ells tenien i que, ostres, jo deia, a mi què em passa? I vaig començar aquest diàleg narratiu una mica de si ells graven, jo també puc tornar a gravar i tornar a gravar significa que és sense ells. Estem en aquest binomi sempre una altra vegada, o soc mare o soc jo, i una mica a través de les imatges em va ajudar a aconseguir integrar-ho. En realitat he fet una pel·li amb els meus fills i ha sigut superdivertit. Que bonic, Carme. I la Sumaia? Quina era la pregunta? Qualsevol de les que vulguis. Ara estem en un punt on digues el que et vingui de gust. Bueno, jo crec que era com una part d'inspiració, no? O que aprens o alguna cosa així. Bueno. Sí, o com... Sí. Com a creadora, què t'aporta? No? Vale, bueno, no sé, a mi el que em va passar va ser que jo, per exemple, havia perdut totalment la comunicació amb ma mare i quan li havia de dir alguna cosa important li enviava una carta. Era com la meva manera de tenir un diàleg i llavors sense que ella em deixés acabar. Llavors, quan vaig començar a gravar el vol, va ser fascinant el fet que de sobte, per primer cop a la meva vida, em vaig sentir filla de la meva mare. La vaig escoltar, o sigui, va ser com... De sobte em vaig donar compte que érem dues persones, dos personatges amb 2 desitjos incompatibles, però és que una no escoltava l'altra, però l'altra tampoc l'escoltava. I a l'hora de gravar va ser increïble el fet de l'escolta. I mitjançant l'escolta jo vaig veure que aquesta dona, que aquesta persona era una persona que venia també sotmesa
per una generació d'homes, sense veu, de tot això, i clar, i de sobte ella, o sigui, fora victimismes, però de sobte ella, amb mi, parlant amb mi, va començar a dir-me unes coses que vaig dir, hòstia, és que és ja sé d'on vinc. M'assemblo a ella. Mai a la vida havia pensat que jo m'assemblava a ma mare. Sempre deia com la noche i el dia. En canvi, quan veien unes fotos que són idèntiques, o sigui, són com germanes bessones, és horrible. O sigui, veus les fotos i dius, hòstia, tia, brutal. Però a l'hora de relacionar-nos, de com enfocar els conflictes, de com viure la vida, tot molt diferent. I quan jo estava sola amb ma mare, me'n recordo un dia que vam anar a fer un passeig i era com, va, anem a fer com aquest diàleg, no sé què. I de sobte em diu ma mare, no sé què li deia, tinc una entrevista de no sé què, però que implicaria potser viatjar, o no sé què li vaig dir. I em va dir, hòstia, ¿sabes qué, Sumaya? Yo, bueno, en realidad m'ho va dir en àrab, pero va dir, ¿sabes qué, Sumaya? Yo, toda mi vida, mi sueño ha sido comprarme una caravana y viajar. I jo, què? I jo, tu... O sigui, va ser increïble. I clar, de sobte, la tia va començar a dir-me, quan hi havia aquests espais només ella i jo soles. Què passa? Que quan vens d'una comunitat musulmana estàs tota l'estona amb la comunitat i totes les teves decisions les consultes amb la comunitat i és com, o sigui, no et dona peu a poder decidir per tu mateixa i que no és que estigui bé o malament, o sigui, no estic criticant res, però en el moment en el que de sobte passes molt de temps sola amb la teva filla o amb una altra persona que t'està parlant sobre temes que normalment no parles, doncs de sobte tu també dius, hòstia, a mi se m'està despertant també aquesta cosa. I va ser com, tot això va passar arrel d'això, arrel de dir, vale, anem a fer alguna cosa, anem a fer aquesta teràpia, i va ser supermaco. Ara t'escolto i m'ha vingut un... criar i crear ve de la mateixa arrel, no? Criatures i la criança és el mateix. I us escoltava i pensava, potser, no? El que ens passa, abans de començar a parlar amb la Carme, com el ser mares et modifica radicalment la relació amb la mare, no? Passen moltes coses, vosaltres esteu parlant d'aquesta mateixa experiència en la creació, no? I l'altra potser seria en la criança. Potser té alguna cosa a veure amb que ens falten espais d'intimitat i relació mares-filles i espais d'intimitat autoritzats, legitimats, degustats no? Perquè una mica escoltava la Raquel, t'escolto tu, escolto la Carme, penso en mi mateixa, a vegades en el procés de creació es genera una intimitat i la càmera, jo crec que la càmera a vegades fa una mica aquesta mediació de la aquesta tercera presència que pot ser també la filla o el fill, que de cop et generen una mediació en el vincle amb la teva mare, no? Us ha passat alguna cosa així o estaríem parlant d'una cosa semblant? Sí, i que també dona el temps, no? Perdó. Pues que hi ha el temps que pots dedicar a fer això i que tens una excusa per fer-ho. Jo li deia, mama, t'has de guardar una hora avui. Una hora? No puc, vaig a fer això, vaig a fer tal. Una hora, vale, 45 minuts i negociàvem. Saps? I com, vale, què hago? Bueno, seu, i ara què? Vinga, va, I aquests 45 minuts es convertien en 10. Però d'aquests 45 minuts, 10 eren or. I clar, eren coses que no passaven mai. I estem arribant potser una mica al cap del carrer d'una cosa que deixo anar aquí, no? M'aventuro. Quan al principi parlàvem d'aquests relats i la tentació de la misèria, del que ens falta i dels buits, d'aquesta relació amb les mares i les filles i tal, potser és que senzillament estem mancades d'espais d'intimitat, no? I que tinguin la possibilitat, l'excusa, no? Sumaya, parlaves de l'excusa. La maternitat també és la gran excusa, no? És imperativa, ho has de fer. I en relació al que és el territori de la representació audiovisual, clar, ja és tan poderosa, ara ho estem fent evident, no? Però els grans relats estan marcant unes pautes estereotipades de quines maternitats i què és, i ara s'està generant un relat que tendeix molt a les ombres, no? A molta fòbia, hi ha molta, crec, no? Molta maternofòbia, molta contrafòbia del que és la mare. Potser estem parlant de que el que necessitem, no? El que és ja radicalment feminista i el que estem necessitant és aquests espais d'intimitat i de crear.
M'aventuro, Va, Raquel. Coses, a veure... Mira, ara t'estava escoltant i m'ha vingut al cap un llibre que l'he comprat fa poc, que em venia molt de gust llegir-lo fa temps, i que he llegit un capítol i he plorat tant que l'he posat molt lluny del meu llit, que és La violenta i feliç vida de Maribel Siga, de Itziar Siga, perquè ara quan estàs parlant de les misèries i dels buits i així, clar, Itziar Siga és el relat d'una relació de violència, de maltractament del seu pare cap a la seva mare, i ella ho narra des de la reivindicació de que tot i aquesta violència la seva mare i ella han tingut moments profundament feliços. I crec que per això en cinema parlem moltes vegades de llums i ombres, perquè necessitem una per l'altra. I sobretot també pensava que, no sé, potser això sona una mica arrogant a nivell generacional, no sé, les que sou d'altres generacions ja m'ho direu, però tinc la sensació que necessitem aquest moment de misèries. Necessitem alliberar-nos dels silencis, del sostenir, de l'aguantar, del tancar les portes, tancar les armaris. Crec que necessitem ventilar la casa perquè se'n vagin els fantasmes i poder crear nous relats. Però crec que hem de fer aquesta netesa. Crec que a nivell de creació, però també a nivell de feminismes, crec que estem en aquest moment d'aquest diàleg intergeneracional que es reflexa, la meva sensació, que pot ser, però que es reflexa en aquesta idea en aquesta relació també amb les mares, però també moltes altres pel·lícules que no són només de les mares, però també són les àvies. Moltes dones avui dia estan fent pel·lícules, estan escrivint sobre experiències durant el franquisme. Jo crec que hi ha un treball de memòria històrica que fins ara no hi havia el suport ni l'espai per fer-lo i crec que ara, no sé, em ve això, que potser també és aquest moment, no ho sé. Estaríem en aquest moment de catarsi, diem, potser, generacional. Estaríem d'acord amb que ha de tenir un crèdit limitat, aquesta catarsi? Que ens en sortirem, vull dir que hi ha llum al final de la catarsi, no? Sí, pot ser, no ho sé, no sé cap on hem d'anar. Crec que tots aquests relats... Cada una com a creadora. Mira, jo una cosa que anava a dir ara també sobre el meu procés és que jo fins a aquest curt que estic fent ara amb la meva mare, bastant sobre història familiar, àvies i tal, jo sempre he filmat amb amigues, filmat amb i filmant amigues. I ara, filmant la meva mare, me n'adono que jo m'havia fet a un rol com a directora amb algú que filmava com a una igual. O sigui que entre amigues jo sentia que estava filmant a una igual i ara m'he adonat amb la meva mare que no la puc filmar com a una igual, perquè és la meva mare. I la meva mare, igual que altres mares, no totes, té una incondicionalitat cap a mi que desequilibra la relació. Clar. O sigui, la meva responsabilitat com a realitzadora sento que he de construir altres pactes perquè ella està, tot i que jo he fet una pel·lícula anterior en què no parlava d'ella com ella volia, hi ha una confiança i una incondicionalitat que jo sento que jo he d'anar trobant els límits i els pactes perquè ella està totalment entregada. I això a mi, dic, un moment, que ho he de pensar molt bé aquí que vull expressar, narrar, tal. I això em sembla interessant també en aquests espais d'intimitat. A mi m'ha pesat bastant aquesta cosa de... Amb la Carme ho comentàvem abans, que quan hem compartit un taller de documental, que em deien totes no, això no serà un curt, serà un mig o un llarg, i jo no, un curt. I ara, per què? Perquè, clar, jo em poso a filmar amb la meva mare
i s'obre la caixa de Pandora. I jo he dit un curt. Jo això ha d'haver un moment en què no sé si puc sostenir més històries familiars que al final són aquestes que estan sempre en allò subtil i en allò subliminal i que són missatges, no? Bueno, o sigui, la Vassallo és molt... Bueno, té un llibre en què parla molt bé d'això, d'aquestes herències que tot i que no siguin explícites nosaltres les estem rebent. Hi ha un tema de transmissió que no és directa però que és d'indirecta, però quan surten a la superfície pots fer alguna cosa amb elles també, no? Amb aquest tema de les herències i fins ara dius quantes caixes obrim, no? I això és una cosa que la meva mare i jo parlem molt al documental també, perquè i a la vida real, clar, és que jo... Això és un altre tema, el d'anar compaginant documental i vida quan estàs investigant al moment, perquè nosaltres estem fent una investigació al moment, no? I amb això de les caixes, perquè hi ha una de les coses que t'adones que és fins a on li preguntes què aquí, no? Fins a on, per exemple, nosaltres sí que és una reflexió que hem fet amb la meva àvia, amb la seva mare, perquè jo estic dialogant amb ella, però aquí ja estem explicant en part la història de la meva àvia. I hi ha moments en què decidim que no li preguntem coses. Hi ha descobertes que fem que nosaltres ja no tornem a ella, perquè ella té 97 anys, ella ja ha pres les decisions, ja ha tancat les caixes que volia tancar com ha volgut, els ha posat els llaços dels colors que preferia, tot bé, i nosaltres veiem que allò ben bé poder no és com ell ens estava explicant, però això és una descoberta nostra, llavors ja fins aquí és això, no? Obres aquesta caixa o no l'obres i fins a on tenim dret a tocar què del passat i quines ferides i com obrir-les i com. Llavors jo crec que això per mi ha sigut un aprenentatge també, perquè jo tenia aquesta sensació kamikaze, de anem a obrir caixes, anem a explicar-ho tot, no? I hi ha coses que poder sí i hi ha coses que poder no. I després del que deies abans de reconèixer la teva mare des d'un altre lloc i tal, jo amb una de les llibretes que tinc, mama, mira que guai això, jo una de les llibretes que tinc de punts i tot, em vaig ficar a pàgina completa perquè estava fent transcripcions de gravacions i em vaig posar calla i escolta la teva mare. Perquè estava parlant-li tota l'estona i com dient-li coses i al final dius, ostres, que interessant, per què no la deixaves parlar, per què l'has tallat, no? I llavors jo tinc així en gran, en plan, i m'ho vaig ficar al mòbil, pinejat, saps? En plan, calla i escolta la teva mare, que no ho aconsegueixo molt sovint, però es talla la intenció. Sumaya, que em sembla que volies dir alguna cosa, no? No? Volies afegir res més? Estava ara pensant, la Raquel abans parlava d'un referent, hi ha referents així compartits i tal, parlaves d'Adrián Rich, allò, referent medular quan una vol entrar. Referents cinematogràfics, quins heu tingut, a part de la Raquel, la Puig i la Sumaya d'aquí poc, segur? Quins heu tingut a l'hora d'enfrontar-vos a aquestes obres cinematogràfiques? Perquè no n'hi ha masses, les que hi ha... Quines hi ha per allà que digueu això m'ha inspirat aquesta... Bueno... Un desert aquí... A veure, jo moltes cineastes m'han inspirat, moltíssimes, però ara pensant així més en... Bueno, per exemple, per mi, En tiempos de deseo, tot i que no té res a veure a nivell estètic ni de proposta fílmica, per mi la Naomi Kawase amb Tarashime ha sigut un exemple, però també perquè és una pel·lícula que no sé, que és una d'aquestes pel·lícules que a mi m'inspira moltíssim. Aquesta crec que ha sigut un referent bastant important. I després a l'hora de pensar maternitats i així, crec que, estan unes quantes pel·lícules dels 70, que són Les cobra un camí, però també, com pot ser una Jane Dillman, d'un Ackerman o aquestes, però després també crec que hi ha com... Aquest any hi ha moltes pel·lícules de ficció sobre maternitats, per exemple, bastants, però jo Tarashime de la Kawase, una que m'ha inspirat molt, i ara vosaltres... A mi la veritat és que se m'ha fet molt difícil això, perquè no...
O sigui, m'ha costat com en el tema de l'estètica i tot, i és un altre tema, però en el tema de sentir-me identificada en una història m'ha costat moltíssim. I sí que és veritat que, per exemple, Naomi Kawase en general, hi ha tot el tema de com tractar el quotidià, de la relació amb la mare i tot, és com bastant inspirador, però després històries que jo m'hi senti identificar i digui vull anar allà, m'ha passat com, per exemple, alguna mostra de cinema àrab que he anat i de sobte he descobert alguna perla així, però no, perquè sempre és com que es tracta la religió des d'un altre punt. O sigui, es parla d'aquesta dona occidental, es parla de la dona musulmana, però no es parla d'aquesta filla que està entremig, que no vol ser musulmana, que critica la religió perquè creu que té aquest privilegi, i que perquè vol viure des de la llibertat i no la deixen. Llavors aquí és un tema molt incòmode de tractar avui dia. Sí, m'agrada pensar que d'aquí un temps aquesta pregunta algú respondrà, el vol de la cigonya de la Sumaya. Esperem. Ojalà. Tu, Carme, de referents... Jo, tot i que no s'assembla res ni a les meves pel·lis ni en general al cinema que he fet, jo mirava compulsivament la Chantal Akerman, però compulsivament. O sigui, me les vaig estar mirant perquè em semblava fascinant el que ella podia aconseguir, parlant amb la seva mare, com ho filmava, o sigui, tot l'artefacte, per dir-ho d'alguna manera, per veure com encarar-ho jo, també, com encarar... Perquè és veritat que jo vaig començar filmant el cos de la meva àvia i, per tant, era una filmació que no tenia cap més intenció que el fet de descobrir un cos que em fascinava, I en aquesta descoberta del cos vaig començar a gravar la meva mare i llavors la història de la meva àvia i va ser com molt poc programat, per dir-ho d'alguna manera. En realitat escoltava la Raquel i pensava, ostres, Carme, has de començar a llegir perquè has llegit molt poc, veus ella com s'està documentant, com Déu mana, home, i tu no, aquí ja filmant sense pensar. Però vaig mirar molt, és veritat, vaig mirar molt la Chantal Akerman i després vaig dir, ostres, no ets la Chantal Akerman? Això no sé si us ha passat, però va ser com, no, tu no ets la Chantal Akerman, tu això no ho faràs. I llavors, doncs res, encara ara en realitat no sé ben bé com filmo el documental. Vull dir que agafo la càmera i parlo amb la meva mare o gravo la meva àvia, saps? És a dir, no ho sé. Intento pensar que realment és com un llapis i que quan agafes un llapis no estàs pensant en quina serà la posició en què posaràs la punta del llapis sobre el paper, sinó que et dediques a posar una paraula rere l'altra. Llavors m'ho he pres una mica així. Però vaja, que el meu referent no referent va ser la Chantal Akerman. Jo és que m'ha vingut ara una pel·lícula al cap que l'he vist fa molt poc, l'he vist ara en l'Alternativa al festival, que és Un vi com un autre, de Faustine Cross, i és una realitzadora que ella filma la seva mare i a través bastant de material familiar, de material d'arxiu domèstic filmat pel seu pare, i el punt de partida és que ella es va assabentar en un moment donat que la seva mare, com un any després que ella hagués nascut, es va intentar suïcidar. I ella comença a revisitar tot aquest material fílmic domèstic i se n'adona que la seva mare ha sigut, que era una dona depressiva, que la seva mare ha sigut profundament infeliç. Però la forma com es relaciona amb això, perquè és una infelicitat que sí que té a veure amb la família nuclear i amb uns mandats de gènere vinculats amb la maternitat, la pel·lícula és alegre. O a mi m'ha transmet també això, perquè té molt de dolor en això, sobretot d'ella reconèixer la seva mare, reconèixer la vida de la seva mare i de fer un gest sense un gest de molta llibertat d'acollir l'experiència de la seva mare i seguim juntes. És una pel·lícula que m'ha quedat així com un referent bastant preciós de com abordar la història de les nostres mares des del que som avui i des d'aquest reconeixement sense, com dir-ho, sense reproches, com des d'una cosa de quan creixes i ja et fas adulta, que realment pots mirar, aquí sí pots ser més en pau i pot ser que ja pots mirar la teva mare una mica com una igual, aquí sí.
Molt bé, doncs jo crec que amb els referents, que queda clar que referents no referents, que estan allà a l'aire, que vosaltres us convertireu en referents i ja ho sou, no? Vull dir, jo crec que això fa evident que és imprescindible un Joves Creadores i un espai de diàleg com aquest. Si alguna s'ha quedat amb alguna cosa per dir, doncs és el moment. Potser ho sabia. Sí, a mi sempre em queda alguna cosa per dir. No, per això. No, però amb el que deia de que ara hi ha pel·lícules a la cartellera, no? I etc. Hi ha una cosa que es va sentint, no? Que és com, ai, ara què? Tothom fa pel·lis de mares. Ai, ara parlem de la maternitat. I dius, no, espera, que fa 4 dies. Clar, Vull dir que ens hem passat tota la història del cine, no sé, parlant de guerres, per exemple, i ningú ha dit, ai, una altra de guerres. No, va, tot bé. Clar, Llavors, és una mica que, ostres, les mares, les filles, la maternitat té tants matisos. Cada univers és una cosa, les descobertes, els diàlegs, els llenguatges. O sigui, primer per això i després perquè ens surt del cony parlar en clar. Vull dir que penso que cada cop que algú digui això s'ha de desactivar. Ha de ser desactivar ràpidament la frase, no? De, ui, no, ni de conya, no se n'han fet proutes encara. Clar, i espera't, no? Espera't el que tenim allà encara i les hores que hem filmat i encara no hem editat. Clar, diem que és important, és veritat que estan emergent, no? moltes pel·lis que estan parlant de les mares i les maternitats, que la indústria comença a adonar-se'n que allà hi ha un tema que fins ara el poder de la meravella de l'audiovisual tenia molt a veure amb un adoctrinament d'un tipus de maternitats, no? I ara comencen a sortir les veus crítiques, comencen a traspuar una mica això que deia la Raquel, no? Aquesta necessitat de fer aquesta catarsi, de la possibilitat de ressignificar-nos, no? Com a mares, com a filles. I quina meravella, no? Que estigui passant això. Quina meravella. Si us sembla, jo obriria la possibilitat que qualsevol que tingui ganes de fer alguna pregunta o de dialogar en aquesta última part de la taula, si us sembla bé. Si algú té ganes de fer alguna pregunta a les 3 realitzadores que tenim aquesta tarda amb nosaltres, és el moment. Tenim una estoneta encara, no, Míriam? Sí. Encara tenim una estoneta. I jo aprofitaria que tenim aquí 3 referents que no es tenen cada dia juntes. Perquè, mira, per allà hi ha una pregunta. Penso que, com a dones creadores, artistes, en definitiva, que sou, penso que, per definició, sou persones valentes, sou dones valentes, perquè crec que una cosa va lligada amb l'altra. I em pregunto, sentint com parlàveu d'obrir caixes, de les llums i les sombres, em pregunto si, sent dones valentes com jo crec que sou, en el procés creatiu us heu plantejat en algun moment de dir, hosti, em fa por obrir aquesta porta, obrir aquesta carta, perquè no només la resposta que tingui de la meva mare em pugui fer mal a mi, sinó perquè obrint aquesta porta li pugui fer mal també amb ella. O sigui, hi ha algun punt en què digueu, ostres, aquí em paro, o és tanta la passió que li poseu que és fins on us porti. És simplement curiositat, eh? Jo, per exemple, personalment, sí que m'ha passat de dir peto, arribo, peto, foto-li a la llaga fins que ja no més, però després jo ja decidiré què és el que farem tot això. Vull dir, òbviament, és el que deies tu abans. Hi haurà coses que diré que sí que es poden ensenyar i coses que no. O sigui, primer va... Bueno, no? O sigui, el que vull dir és que sí, que jo vaig fins al final, però que després sí que és veritat que hi haurà coses que no posaré perquè crec que és envair una mica és una mica agressiu envair la privacitat de la meva mare, hi ha coses que no. Però sí que vaig fins al final i després ploro i tal, i tota la mandanga, i després ja dic, vale, això no sortirà. Aquest és un altre clàssic, eh? O sigui, aquest documental, jo el que estic fent, hi ha tota una sèrie de tomes que jo estic plorant. Sort que els dic a la càmera. L'última, ja li vaig dir a la meva mare, mama, em dones un clínex? Estic provant. I em diu, ja et veig. Em vols portar un clínex. Però, espera, ara m'he despistat amb la pregunta. Ah, sí. No, clar, jo, per exemple, ara parlo del cas de la... Clar, en el cas de la meva mare i jo, per exemple, en concret, com que nosaltres estem en un diàleg constant,
jo no apreto, és a dir, no apretem res, perquè estem les dues allà mateix, com si diguéssim. A l'inici sí que hi va haver-hi un, ostres, jo vull saber-ho sí o sí, i va arrencar, però després aquí hi ha un diàleg. En el cas concret de la meva àvia, per exemple, jo sí recordo una entrevista, que potser ja era com la tercera vegada que l'entrevistava, i quan vam tornar a passar pel suïcidi del seu germà, jo ja vaig dir, no, ja està. Perquè ja no era un record, era activar el dolor. I per mi aquí estava el límit. I me recordo també una altra vegada, mama, no sé si te'n recordes, que tu li estaves fent unes preguntes, que us he dit que la meva mare és com la Melero, Ella estava allà, a veure, iaia, tal, no sé què, i li estava preguntant. I jo des de càmera li vaig dir, ja. Perquè per mi el punt és aquest, activar el dolor, no? Fins a com a mínim en el nostre cas, i penso que cada cas segur que és un món. En el nostre cas també perquè la meva àvia és molt gran, no? I llavors la meva mare i jo, per exemple, sí que hi va haver-hi un moment en què hi va haver-hi una descoberta que sí que li va fer molt de mal amb ella, no? Però clar, nosaltres aquí era una descoberta com si diguéssim que no estàvem buscant, no hi havia dit posat a cap llaga, és que la llaga hi era i nosaltres no ho sabíem. Llavors aquí també hi ha alguna de... Bueno, això ha passat i ara anem a veure què fem amb això, no? Ens enfadem o no, el que sigui, però està allà, no? I totalment d'acord. Després hi ha muntatge, ja veurem. O sigui, jo crec que... A veure, jo crec que depèn de la directora que ets o que vols ser, com et vols relacionar amb allò que estàs filmant, però també, sobretot, en cada pel·lícula, el rol que vols tenir. O sigui, jo, per exemple, en el curt que estic fent ara, per mi no hi ha un desig de que el meu personatge sigui el que està averiguant i vol saber i vull que m'expliquis ni que està confrontant la història amb, no sé, la meva percepció del món i tal. O sigui, no és el meu personatge. Però si fos el meu personatge, doncs m'hi posaria. Però això té a veure també amb decisions de realització. Després hi ha altres coses que és el que et trobes, però crec que també hi ha decisions de tu com a realitzadora que vols ser en aquella pel·lícula. Si ets personatge, que en aquest cas jo entenc que són bastant personatges totes, no? Que les filles també hi som. A mi, o sigui, per exemple, ara, jo en el que estic realitzant ara, el que m'interessa és més com la meva mare es narra i com narra la nostra història. Aleshores m'interessa com ella, i sí que faig preguntes o plantejo dubtes, però el que m'interessa no és tant aprofundir en el i allò, més el com ella es vol explicar i com s'explica, i com m'explica. Estic més en el relat, en com ens narrem. Però a mi el que m'ha passat és això, és més no tant de que he anat, és més que ella de sobte m'ha explicat coses que era com, vols dir que això ha passat? Per això mai m'ho havies explicat i ella, ja, no t'ho havia explicat, no? I és com un moment que això ho he de pair una estona. Ja torno a filmar d'aquí a 2 mesos. No? Més això, d'aquestes coses que també et trobes perquè decideixes d'una forma conscient i de posar-t'hi allà. No? Saps com comences, saps quin és el teu punt de partida, però després, això és la meravella del documental, no? Que és que després la vida ja dirà. Hi ha alguna altra pregunta? No? Doncs jo sí que en tinc una i amb aquesta tancaríem, si us sembla bé, perquè que us escoltava i tota l'estona apareix el tema del temps, no? El temps de creació, l'espai, el temps de creació. Sé que la Raquel i la Carme han compartit un espai, diríem que privilegiat, no? Amb la Laia Manresa, deixeu-m'ho dir, aquí fem una mica de promo, Laia Manresa, gran acompanyadora de projectes documentals aquí a la Bon, que a més acaba de sortir la convocatòria del seu acompanyament i la Raquel i la Carme l'han fet. Esperem que la Sumaia també en la seva residència tingui aquesta sensació.
clar, has tingut el laboratori. No? Això té a veure amb l'espai, no? Amb aquest cuidar un espai com el que pot ser la Bon, però amb el tema del temps, de tenir aquest temps per la creació i ser acompanyada i ben acompanyada, es necessita un tipus de temps per fer una peça i entrar a parlar d'això que dèieu, no? Obres una caixa i pum, surt una cosa que no sabia. És un temps... Què passa amb el temps en les vostres creacions? No? Bueno, el temps. Mira, una amiga meva feia la broma, com la pel·lícula es diu Tiempos de Deseo, quan li explicava com havia sigut el procés de filmar i de muntar, deia, bueno, Tiempos de Deseo són tus tiempos de deseo de fer una pel·lícula, no? Perquè, bueno, a mi el que ha passat en el procés és que, clar, jo ho he fet en allò que s'acostuma a dir que són els temps lliures, no? Que són els temps no productius en què no estàs treballant per ser remunerada, i aleshores ha anat al ritme de la meva capacitat de gestionar el treball, el descans i la creació. I amb temporades més intensives i d'altres menys, segons em podia organitzar els temps. Però bueno, el temps el temps és un privilegi, tenir temps per crear. I és un privilegi, i faig servir la paraula privilegi perquè realment està molt associada a privilegis econòmics. I això crec que bueno, per mi és un repte i no sé per vosaltres com és. Total. Sí, bueno, a mi el que m'ha passat és que també ho he anat fent molt a poc, també pel mateix, perquè havia de pagar un lloguer, i he necessitat moltes pauses perquè m'ha cansat molt fer això i m'he sentit com dormir molt o de sobte passar com 3 dies a casa sense sortir, coses així perquè m'ha cansat molt això. Llavors és com el temps que jo he dedicat a ma mare és un 10% del que m'he dedicat a mi després, amb les pauses amb la Berta, sobretot, perquè hi ha hagut tot un tema d'amistat, de gravar-nos soles, de què volem des del principi, des de fa 2 anys, des d'enviar-nos cartes quan estàvem lluny l'una de l'altra, pensar-nos, com mimar molt el projecte juntes, per després poder-ho fer amb tota aquesta energia que hem acumulat amb ma mare, perquè si no és molt desgastant. Sí, jo estic totalment d'acord. Jo, a més, a banda del temps, que evidentment l'has d'estar compaginant constantment amb el que és la teva vida remunerada, per dir d'alguna manera, hi ha tot el temps emocional. I en aquest cas concret, jo, per exemple, vaig decidir acompanyar-me a nivell terapèutic, perquè quan ho vaig parlar amb la persona amb qui jo faig teràpia des de fa molt temps, de seguida em va dir, ostres, crec que el que necessites en aquest projecte que hi hagi un acompanyament, i ha sigut molt important per poder també sostenir bé i amb llum, amb més llum que ombres, poder sostenir bé el que significa resituar-te en un sistema familiar i tot el que comporta els canvis que puguis fer. És a dir, que està molt bé aquesta reflexió del percentatge de temps que també t'has de dedicar a tu quan estàs fent aquest tipus de projectes. I després, quan deies del temps, una anècdota a Minshara, perquè per mi va ser molt important, que no era tant el temps com a espai, sinó el temps en el moment del dia, perquè jo a Minshara, una de les coses que m'havia donat és que jo estava constantment fent fotografies durant molts anys com amb aquesta recerca de la llum i ho havia deixat de fer. I mirant al mòbil les fotografies des que havia nascut el meu primer fill, me'n vaig adonar que, a banda de fotografies de feina o de l'escola, o de coses molt pràctiques, només hi havia de tant en tant alguna fotografia d'algun impacte de llum en alguna finestra de la ciutat. I llavors vaig dir, ostres, doncs tinc ganes de tornar a filmar això. Però clar, què passa? Començo a mirar les llums, les millors hores a la tardor i tal, i era just quan portava els nens a l'escola. I dura molt poc, perquè és aquell moment que el sol entra a l'eixample i just impacta el vidre, no? I era just quan entraven al col·le i va ser com, no pot ser.
no m'està passant això, saps? Que en el meu cas no va ser cap drama perquè tinc una parella corresponsable amb tot el que pot i que vam combinar-ho, però clar, vaig haver de combinar-ho, vaig haver de fer moltes filigranes perquè era aquell moment, no? I llavors, bueno, com el temps i el temps, no? En el sentit del temps espaial i a vegades aquell moment que necessites, que no és just aquell que has pogut agendar. I res, només per tancar, per aprofitar la promo, que jo he fet l'acompanyament de llarga durada amb la Laia, que han sigut 9 mesos. Per mi hi ha un abans i un després, però no solament en el meu projecte, sinó com a guionista i com a cineasta en general a l'hora d'encarar projectes. Així que li recomano, en realitat la Laia ja ho sap, jo sóc addicta a la Laia Manresa i ja no puc viure sense ella. O sigui que... Compartim fílies, amors i addiccions, perquè jo la Laia també la tinc. Carme, començàvem amb tu, amb el sento que lluito contra el vostre temps si reclamo el meu, que és una mica això que estaves parlant ara, i hem arribat al temps així com de... Ha estat un plaer, aquesta taula. Jo no sé vosaltres, però jo l'he sentit molt rica i molt que amb les ombres sobre la taula, amb les misèries i les carències, però també amb plenitud, i tinc moltíssimes ganes de veure les peces en les que esteu treballant, no sé vosaltres, però jo estaria atenta a que seguiu essent els nostres referents. Gràcies, Raquel, Sumaia, Carme, gràcies per haver vingut i un moment, gràcies a l'Andrea i a la Mary, com sempre, per estar aquí a la part tècnica. Gràcies a totes. Gràcies. Buscamos